Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts, per parlar de cultura, per parlar de música, per parlar una de les cites importants que tenim a partir del proper cap de setmana i fins al 15 de maig aquí a la Ciutat de Tarragona. Volem parlar, volem entrar avui en detall del Dixieland Festival de Jazz de Tarragona, que, com dèiem, del 30 d'abril al 15 de maig omplirà els carrers, les places i un munt de locals, un munt d'escenaris de la nostra ciutat. Quique Colmenar n'és el director artístic i avui ens acompanya al Bon Dia Tarragona. Quique Colmenar, molt bon dia. Bon dia. Tenim a punt ja el Dixieland d'aquest de 2022. Podríem dir que sí que, com tot, no? Pràcticament, com hem recuperat Sant Jordi, com estem recuperant moltes coses, el recuperem amb la seva plenitud prepandèmica. Sí, especialment el Festival Dixieland sempre ha estat al carrer el seu espai natural, no? Diguem-ne, i sí que és veritat que l'any passat el festival, que tot va ser al Teatre Tarragona, va funcionar molt bé, però diguem-ne que hi ha part del públic el que vol gaudir del Dixieland és el carrer i la ciutat. I aquesta edició del Dixieland tindrà algun eix principal, alguna filosofia que d'alguna manera vulgui englobar el conjunt de la programació? Bueno, a nivell d'estils, agafem els gèneres que són més populars del jazz, el swing, blues, jazz manouche, Dixieland, perquè són els que són més apropiats per portar-los al carrer, diguem-ne, no? És una miqueta aquesta combinació del tornar al carrer, tornem a fer els gèneres més populars per diguem-ne, que per fer-lo, per facilitar-nos el portar-lo a tot arreu. No? El festival començarà aquest dissabte, que és el 30 d'abril, que és el Dia Internacional, no? El Dia Internacional del Jazz, i s'allargarà fins al 15 de maig. D'alguna manera, tenim dues setmanes, tres caps de setmana, amb propostes diverses, amb l'objectiu, a partir d'ara, Quique, sí, de consolidar aquest calendari, d'alguna manera de situar-lo definitivament a la primera quinzena de maig? Sí, sí, i a més, amb aquest format de 15 dies, però que ens pot encabir tres caps de setmana, sobretot perquè les activitats de caps de setmana, familiars, també vermuts, tot això, diguem-ne, hi ha més possibilitats tant a l'hora d'agendar els grups com pel públic participant, diguem-ne, té diferents possibilitats, no? D'aquesta manera. Això permet arribar a públics molt diferents, m'imagino, sí, no? Sí, exactament. A nivell del disseny de les activitats, abans, quan ho fèiem tot en un cap de setmana, diguem-ne, ens obligava que, si ja sigui per agenda del grup o d'espai, si no ens quadrava allò, doncs era bastant complicat. Ara és un pelet més fàcil que totes les activitats que hem pensat es puguin fer. En números rodons, quantes propostes heu programat per aquests 15 dies? Enguany són 32. 32 activitats, sí. Entre concerts i moltes altres, sí, qüestions. Doncs anem una mica a detallar més el Dixieland d'aquest 2022, perquè comencem aquest dissabte, com dèiem, 30 d'abril, amb un nom internacional. Sí, el concert inaugural farà una formació Bratia, que és el grup d'Ivan Kovacevic, és un contrabaixista serbi que viu a Catalunya ja fa uns anys, i aquesta és la seva proposta més personal, que és una fusió del jazz manouche amb la música dels Balcans, no? Té músics de tot arreu, el percussionista és grec, els guitarristes són francesos, que és, diguem-ne, d'on és el jazz manouche, i després el violinista i solista principal és el Pere Nolas, que és un tarragoní que està fent carrera, diguem-ne, i que està en aquesta formació, i bueno, estem molt contents de que el dia 30 serà el Teatre Magatzem, puguem obrir el festival amb aquesta formació, que és tot un luxe. Aquest concert serà el Magatzem. Parlant d'això, amb un festival repartit en diferents espais, o bàsicament es concentra tot el Magatzem de la Cooperativa Obrera? Els concerts, diguem-ne, que de pagament són el Teatre Magatzem, i el darrer concert, que és el de tancament, que és a la capsa de música. Després hi ha la colla jove,
a Colla del Serrallo, que també tindrem activitat, i la resta d'activitats són al carrer. Molt de carrer, com sempre. I per tant, gratuïtes, m'imagino, no? Exactament. Menys aquests concerts que comentaves de pagament, la resta tot és gratuït. Sí, d'aquestes 32 activitats, només 4 són de pagament, la resta són gratuïtes. Ja que hem començat parlant d'aquesta formació amb arrels balcàniques, un altre nom internacional apareixerà o vindrà a Tarragona el cap de setmana següent, no? Explica'ns. Sí, en aquest cas és l'Adrian Cunningham. Adrian Cunningham és un multiinstrumentista australià que viu a Nova York, però que la seva, diguem-ne, trajectòria artística es desenvolupa més aviat a Europa, perquè la majoria de festivals de, per balladors de swing el prefereixen i el volen com a un expert que és amb música de ball, no? De swing. Ell és multiinstrumentista, toca el saxo, la flauta, el clarinet, canta, té una discografia molt àmplia que la podeu escoltar. Spotify també tenim una llista un llistat de playlist del festival. I farà diverses actuacions al carrer, pensant, òbviament, en toca molt bé, diguem-ne, tots els gèneres de jazz tradicional, però a part, especialment, per convidar la gent a ballar. No? Mm-hmm. On farà aquestes actuacions? Això és dissabte, dia 7, a la plaça Corsini, a la tarda, després al pícnic del diumenge 8, al Parc de l'Amfiteatre. Mm-hmm. És a dir, que torna al pícnic. Sí, exacte. Que és un dels actes així com més... Bé, és l'activitat familiar. Durant molts anys va ser, diguem-ne, el final, el fi de festa, però sí, jo trobo que, pel que he copsat parlant amb la gent que conec, és de les coses que es trobaven a faltar. No? Clar. Aquest no serà el fi de festa. En aquest cas, no, perquè serà el diumenge 8 i recordem que el festival es perllongarà fins diumenge 15. Bàsicament hem parlat d'aquests dos noms internacionals, després més a nivell proper, més local o més de Catalunya... Què ens portarà el Dixieland? Sí, de Catalunya, perquè el programa sempre té molt en compte a nivell internacional amb l'escena del jazz i del jazz tradicional que està passant, també a nivell nacional. Un dels grups, diguem-ne, triats són Drop Collective, que és una formació molt jove de Barcelona. La majoria són alumnes o gent que ja ha acabat la carrera o bé al Conservatori, al Liceu o a l'ESMUC, que diguem-ne que tenen una formació de gran format, són 10 músics amb tots la formació de vents, que fan els ritmes jamaicans, el porten al jazz, no? Són ballables i és una barreja d'estàndards i de ritmes com el reggae i l'ska. Això ho farem el 14... dissabte a la colla dels Xiques del Serrallo. I més propostes en clau local, en clau tarragoní, tarragonina? En clau tarragoní tenim una àmplia representació, però jo aquí destacaria Joan Clavé, trio. Joan Clavé és un pianista que és de Vilaseca, però que té molta activitat, també té una escola aquí a Tarragona. Presenta el seu nou disc, en aquest cas és un piano trio, i diguem-ne, a nivell d'estil ja està amb unes fusions, diguem-ne, més modernes, no? Més barrejades amb rock i amb altres. Això serà el Magatzem el divendres 13. També tenim el Xavier Pié, tenim Rambla Music, tenim la Big Band de la banda, no? De la banda, sí, sí. Stromboli Jazz, Raúl Cid, clar. Normalment, sempre, això ho saps, al festival ha hagut grups que ja han nascut a partir del festival i sempre es nodreix de, diguem-ne, de tots els músics de la ciutat. No? Abans, quan citàvem els escenaris, ha citat els locals de la Colla Jove i dels Xiquets del Serrallo, perquè aquestes dues colles castelleres també col·laboren o participen. Com ho fan? Cedint bàsicament l'espai per acollir concerts Bé, o què trobarem als locals castellers? Bueno, de fet, ja que parlàvem abans, especialment la jam session de la Colla Jove també és un dels actes, diguem, emblemàtics del festival que reprenem enguany, perquè històricament, sobretot quan el festival era tot amb un cap de setmana o una setmana, el dissabte tots els músics acabaven allà, no? A darrera hora. No? I, diguem, era el final de festa a altes hores de la matinada. Exacte.
més o menys les portacions de les colles, òbviament, o sigui, és l'espai, però també, diguem-ne, són activitats organitzades. Nosaltres col·laborem, però organitzades per les colles. S'encarreguen de, bueno, de que l'activitat funcioni, no? De l'escenari, de l'equip, del bar i sobretot de la seva massa social, també, no? Diguem-ne, no? I en aquest cas també són activitats gratuïtes. Sí, sempre ho han estat i ho continuen sent. Molt bé. Sí. Més coses que es recuperen després de la pandèmia, gràcies ja a la fi de pràcticament totes les restriccions, són aquestes activitats de ball, no? Mm. Aquí també tenim gent de la ciutat molt engrescada, no?, en fer exhibicions amb diferents estils vinculats més o menys al jazz. Què hi trobarem, doncs? Doncs, per començar, les classes obertes i els tallers, que on convidem a tothom que vulgui començar a provar, a aprendre. Els estils, crec que toquem pràcticament tots els gèneres de jazz que es ballen. Tenim l'indie hop, tenim jazz steps, claqué i blues. Aquí participen les escoles de la ciutat, l'escola M-Tap de claqué, la Swing is in the Air, també, que normalment fan classes allà a la cooperativa obrera. I bé, és això, és uns tallers, aquests són gratuïts però cal inscripció, no? Però que, diguem, alguns són a les escoles, altres són al carrer, per exemple hi ha un per nens i per famílies al carrer, que serà a la plaça Verdaguer de claqué en aquest cas. I res, per començar, sempre hi ha una part com de show, de demostració, i una part de taller per començar a aprendre els primers passos de claqué, els primers passos de, de l'indie hop. També hi ha, que això, diguem-ne, bueno, és una novetat, enguany Sala Trono col·labora i farem un vermut allà als jardins del Metropol, amb un dress code, no? Diguem-ne que seria un còdic de vestimenta, no? Vale? Que on també convidem als balladors a participar-hi. No? Això quan ho fareu? Això és el diumenge, l'últim diumenge. L'últim diumenge 15. Sí. És a dir, que un diumenge tindrem vermut als jardins del Metropol i l'altre al pícnic. Exactament. A l'amfiteatre, al costat de l'amfiteatre. I més coses, perquè també, no sé si és novetat o no, però aquest any, Quique, introduïu alguna activitat escolar per l'àmbit educatiu. Això... No sé si ho havíeu fet altres anys. Sí, també històricament, és a dir, clar, perquè el festival, tot i que ha anat variant i evolucionant, diguem-ne, ja fa molts anys que el fem, i a l'inici sempre es feien les audicions escolars. Ho van deixar de fer, bàsicament, quan va, a partir del 2008, quan va arribar una miqueta... La crisi. Una de les crisis. O una de les crisis. Ja és això, no? La crisi del 2008. La primera gran crisi. Exacte. I era una cosa que jo especialment tenia moltes ganes de tornar a fer, perquè li dona molt de sentit a l'esperit del festival, no? Que és fer conèixer el jazz al màxim de gent. Enguany ho farem al Teatre de Tarragona. Crec que encara queda una sessió per omplir, però la resta ja estan plenes, i això vol dir, a nivell de xifres, que doncs, vora entre 1.200 i 1.500 escolars passaran el dia 3 de maig pel teatre a aprendre sobre els orígens del jazz. I això va a través de les escoles, m'imagino, no? No, clar, no es poden apuntar els nens i els pares no es poden apuntar individualment, m'imagino. No, això ja està gestionat per Imaginautes, en aquest cas, que és... Però és a través de centres educatius. Sí. Ells s'adrecen a les escoles, els diuen una miqueta el procediment, i també és gratuït, és important. Així es fa planter? Es fa cantera, així? Sí. D'aquí poden sortir futurs músics vinculats al jazz a Tarragona? A Tarragona, tal com dèiem abans, així ha estat, perquè molts músics de formacions de jazz de la ciutat van començar a tocar o a interessar-se pel jazz a partir del festival, diguem. El festival va fer que coneguessin el jazz, va fer que diguem-ne, s'animessin a fer formacions, i després han mantingut, diguem-ne, la presència de les formacions locals durant tots els anys, diguem-ne, que no és casualitat que hi hagin tants grups de Dixieland al territori. No? A grans trets hem repassat la programació d'aquest festival de Dixieland. M'imagino que hi ha una pàgina web on podem trobar tots els detalls del festival, no? Sí, la pàgina web és Dixieland.cat, potser? No, perquè està un apartat de cultura, un apartat d'Ajuntament, però Dixieland Tarragona
i aneu a la web. Ho busquen a Google i segur que els hi sortirà. Però abans d'acabar la conversa amb Quique Colmenar, com que hem citat aquesta gran crisi econòmica del 2008, amb la perspectiva que dona el temps, tenint en compte que a partir d'aquella gran crisi, en fi, el festival i altres esdeveniments culturals van patir, no?, per la seva continuïtat. Ara que ja hem sortit d'aquella situació complicada, però que també hem tingut 2 anys de pandèmia i també, per tant, una situació de crisi, ara Quique Colmenar, com a director artístic del Dixieland, diria que comença a consolidar-se de nou aquell festival que va tenir un gran ressò en els seus primers anys? Respecte a model, a format, sí. El que passa que a nivell pressupostari, vull dir, des de llavors venim amb un seguit de reduccions globals, no, o sigui, no només el festival, que ens fan més difícil la feina, però és obvi que a nivell de format sí que ara ja és el moment de tornar a tirar endavant. Clar, però el que estàs dient és que, clar, no hem recuperat els nivells pressupostaris d'abans del famós 2008. Cap dels casos, vaja, en cap de les programacions. No, no. Però això, clar, això dificulta molt per segurament el caràcter internacional, no?, del festival, sí, clar, perquè difícilment pots contractar estrelles internacionals amb pocs diners. Sí, està clar. Fa més difícil la feina i, bueno, i diguem-ne que per això sempre el que parlàvem abans, no?, de que sempre l'aportació dels músics locals, no?, o sigui, no només per la seva vàlua, sinó per sabem que sempre tenim aquest recolzament, no? Això, per dir-ho d'alguna manera, no és que no ens hagin de justificar, però sí que la quantitat d'aficionats i de músics és el que garanteix que això tingui sentit. No? Mm-hmm. Al marge, però, dels diners, que és una qüestió important, el format sí que dius que es consolida i que d'alguna manera podem establir ara ja en l'imaginari col·lectiu dels tarragonins i tarragonines que el Dixieland s'ubicarà al voltant de principis de maig, no? I que la idea és mantenir aquest format de 2 setmanes i 3 caps de setmana. Sí, perquè volem que no hi hagi cap afectació de la Setmana Santa, diguem-ne, que sempre n'hi ha hagut, i a banda el fet de fer servir 3 caps de setmana fa possible que tothom que vulgui anar a alguna activitat ho pugui fer. No? Mm-hmm. Molt bé, doncs així acabem aquesta conversa que ens ha servit per repassar i per avançar-nos 4 dies a l'inici del Festival de Dixieland de Tarragona. Arrencarà el proper dissabte 30 d'abril i es perllongarà fins al 15 de maig amb 32 propostes, algunes de les quals les hem comentat amb Quique Colmenar. En tot cas, teniu tota la informació a través d'internet per gaudir d'un festival pràcticament amb totes les activitats gratuïtes, només amb algun concert de pagament i amb aquest desig de portar aquest estil de jazz o diferents estils de jazz al carrer i a un públic molt general. Quique Colmenar, moltes gràcies, felicitats i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Quique Colmenar, el director artístic del Dixieland Festival de Jazz de Tarragona, que arrenca el proper dissabte. Aquest matí de dimarts n'hem parlat aquí, al Bon Dia Tarragona.